Hola a tots, anem a fer equacions irracionals. Sembla que t'han donat un cop de puny a la cara perquè se't junten les equacions i les arrels. Però no és per tant, de veritat. Anem a veure com es fa. Us he deixat uns passos que heu de seguir sí o sí i així és com més fàcil acabar l'equació i solucionar-la. Primer, ho faig més petit, primer hem de deixar l'arrel sola a un costat de l'igual. Val? És com deixar les x soles. Pues en aquest cas, l'arrel, tota l'arrel sencera. Que a l'exemple és tot això. Val? Doncs això a un costat sol. És a dir, x a la 2 més 7, això està sota l'arrel, ho deixem sol. I llavors, el 2 que està aquí sumant, el passo cap a l'altra banda restant. Vale? Ja tenim el primer pas. Fàcil. El segon pas, elevar cada costat al quadrat. Per què, Alba? Perquè si jo elevo una arrel al quadrat, la puc eliminar i així marxarà l'arrel. Llavors, l'arrel, tot el costat l'elevo i l'altre costat també. Per què? Perquè, com dic sempre, el que feu a un costat de l'igual l'heu de fer a l'altre. Llavors, això ens permetrà eliminar l'arrel, això amb això, fora. Per tant, què quedarà? Només aquesta part de dins quedarà x a la 2 més 7, que és aquest pas que posa eliminar l'arrel i calcular. Calcular per què? Perquè aquí, en aquesta part d'aquí, ens ha quedat una identitat notable. Això jo us vaig dir que ho havíeu de saber fer. Si no, el vídeo el teniu disponible. Llavors, calculem. És el primer tros al quadrat, és a dir, el primer tros. Quan parlo de trossos, recordeu que això és el primer tros i això és el segon tros. Primer tros al quadrat, menys el doble pel primer, pel segon, i després més el segon al quadrat. I això seria la identitat notable solucionada. I ara l'únic que hem de fer és ordenar, calcular, arreglar una mica tot això. Aquesta part d'aquí la deixo igual de moment i aquesta la calculo. 2 a la 2, 4, x a la 2, x a la 2. I aquí tenim 2 per 2 per 2, 8. Per tant, 8x i 4. I ara ordenem, o tirem cap a l'altra banda tot. Així ho teniu millor. X a la 2 més 7 menys 4x a la 2 perquè passa a l'altra banda restant. El 8x passa sumant i el 4 passa restant, igual a 0. I ara sí, us ho faig amb colors, les x al quadrat juntes, les x juntes i els números junts. Llavors, x al quadrat queda 1 menys 4 menys 3x, les x soles més 8x i els números 7 menys 4 més 3. I això queda que és x a la 2, x i un número és una equació de segon grau. I vuelta al ruedo, és a dir, un altre cop la màgica fórmula. La fem aquí, us la faré aquí dalt perquè si no ens menjarem tot l'espai. Anem a fer x és igual a menys b. Recordeu, la a és menys 3, la b és 8 i la c és 3. Per tant, menys b menys 8 més menys arrel quadrada de 8 a la 2 menys 4 per a, que és menys 3, per c, que és 3. I ara dividit entre 2 per a, que és menys 3. Si calculem això, ens dona que és menys 8 més menys 10 entre menys 6. Perdó, que aquí m'he oblidat. Recordeu que hi ha dos possibles solucions. Menys 8 més menys 10 entre... Ai, perdó. Utilitzem el més aquí només, més 10 entre menys 6. I a baix utilitzem el menys 10 entre menys 6. Això dona menys 1/3 i això dona 3. Què passa? Que no m'ha acabat. Ara estem al cinquè pas. Comprovar. No totes les solucions són vàlides. Les hem de comprovar. Ho faig més petit encara perquè ho podeu veure. Ho faig en groc i així es veu la diferència. Ara he de comprovar aquesta d'aquí. Comprovo a la equació, és a dir, aquí, si dona o no dona. On posa x, he de posar menys 1/3. Menys 1/3 al quadrat, estic aquí,
x a la 2, per tant, menys 1/3 a la 2, val? Més 7, tot això sota l'arrel, més 2 és igual a 2 per menys 1/3, perquè és 2 per x. I això ho posem a la calculadora. És a dir, què posem a la calculadora? Aquest trosset d'aquí, poso tot això a la calculadora i em dona 14 terços i poso tota aquesta banda a la calculadora i em dona menys 2 terços. Això és veritat? Són iguals? No. Per tant, no és igual. Aquesta solució no em val. I ara, però la tatxaré aquí fora perquè si no queda una mica raro. I ara el 3. Ara vaig a intentar canviar de color. Ara agafo el 3 i ho torno a substituir. 3 a la 2 més 7 més 2 igual a 2 per 3. He fet el mateix, he tornat a substituir a la x, a les 2x que tinc, aquesta solució. Ho poso a la calculadora i a un costat em dona 6 i a l'altre 6. Això és cert? Sí. Per tant, aquesta sí que és una solució d'aquesta equació. I fins aquí serien les equacions amb arrels. Poden ser més complicades o menys, però el procediment és el mateix. Seguiu els passos i tot anirà bé. Ens veiem a classe.